Hola bonicors, com esteu? No m'esteu veient de casa, no estic dins de casa, estic fora en una terrassa. En quina terrassa? Pues en la terrassa de l'Associació Cultural del Bolicho, que ara parlarem d'això, però vinc a mostrar-vos un poc el meu poble. Bueno, alguns sabeu, molts sabeu que jo visc a Sedaví, i Sedaví és un poble un poc conegut, però també desconegut, sobretot desconegut culturalment. I així vinc a mostrar-vos un poc això, un poc la cultura al meu poble. De Sedaví segurament coneixereu a la Sedajazz, que és un col·lectiu de músics de jazz que la seu la té en València, i també coneixereu el mític escriptor Ferran Torrent. Vos convido que vos quedeu fins al final del vídeo perquè així coneixereu un poc més culturalment al meu poble, coneixereu a aquestes personetes tan boniques que vaig entrevistar, així que endavant en el vídeo. Així tenim a Rubén Pla, president de la banda de Santa Cecília de Sedaví. Ens podries contar un poquet sobre la banda? La banda va néixer en l'any 1919. Un grup de músics, de socis de lo que era l'antiga associació, i s'hi van dir, per què no creem una banda ahí en l'agrupació que tenim? I a raïs d'ahí se va fer la banda que és el que és ara, que l'any passat van celebrar el centenari. Hem anat evolucionant en una escola de música, tenim més de 100 alumnes, s'han creat diverses bandes, tenim la bandeta, que és per a els xiques d'iniciació, que estan en el seu primer any d'instrument. Després està la banda juvenil, que és quan ja tenen més nivell, i després també tenim una altra banda sènior, que és per a la gent adulta que s'apunta de major a aprendre música, i quan ja comencen a tocar un poquet, passen a la sènior, i també en una idea de posteriorment passar a la banda titular. També tenim una orquestra de cambra, tenim moltes bandes i cada vegada hi ha gent que vol crear de jazz, que vol fer de tal, i bueno, així jo sempre dono llibertat, tot el que siga creatiu, i no me done faena, això és una altra, se pot fer de tot, vamos. O sigui que confirmen que la música és vida, no? Per supost. La música és i dona vida. Bé, i així tenim a Marita Primo, que és la directora de l'agrupació Santa Cecília de Sedaví. Com es sent, Marita, al ser la primera dona directora d'aquesta banda del nostre poble? Bé, jo em sent com una directora més o com un director més. És una cosa que a mi no, com a persona, com a músic, no és algo rellevant. Per a mi sí que entenc que per a algú extern puga cridar l'atenció, i de fet jo recordo quan vaig arribar n'hi havia molta gent que li cridava l'atenció, que li era raro perquè duiem 100 anys d'història que sempre havien sigut dirigits per homes. Com a directora, la veritat és que dirigir així per a mi és un honor, perquè és una banda amb molta història, en una història molt rellevant, molt important. Aleshores, com a professional, un honor dirigir així, i com a dona, pues, tot el que siga obrir camí, benvingut siga, si és d'esta manera, que és la meva manera de viure professionalment, pues, benvingut siga l'obrir camí per a les dones. Sempre és important. I normalitzar crec que és algo important, i ojalà en uns anys, en no molt de temps, això no siga algo rellevant que una dona estiga dirigint. Rubén, vine que vos vull fer una pregunta als dos. Com veieu el futur en les agrupacions, en les bandes? Com ho veieu? Està un poquet agre, i més este any en el tema del Covid, que no podem fer concerts pràcticament, sinó a l'aire lliure, en el foro reduït, necessitem espais molt grans, mantindre distàncies és quasi impossible, no? Llevat això, arribarà un moment que això passarà i tornarem a una normalitat. Avui en dia n'hi ha moltes, però moltes opcions d'oci extraescolars, i abans només n'hi havia dos pràcticament, era el futbol i la música, i n'hi havia molta més afició. Ara n'hi ha molta afició, però durament, no n'hi ha tanta constància. El bo és que tenim molts alumnes i hi ha que tratar, tindre més alumnes, captar-los d'una manera o altra, evolucionar, canviar l'ensenyança, millorar les instal·lacions, perquè siguin més atractives i vindre més gent, perquè com al final hi ha un percentatge que sempre se manté, quanta més gent i aquest percentatge serà major i se podrà mantindre vives les bandes. Ara mateix un dels projectes que tenim així, que el tenim des fa anys però no l'hem pogut dur a terme, és ampliar l'escola i que siga escola de música i dansa, perquè el que és la dansa, el ball i la música sempre van molt lligats. I de teatre, no? Poquet a poquet. La sort és que nosaltres tenim instal·lacions com per poder fer també teatre. Però bueno, mira, m'has donat una idea que no tenia, i jo com a professionalment, que soc empresari i tal, sí que sempre estic ahí en el run-run, pues mira, és un projecte nou que m'agrada, però primer anem a la dansa i poquet a poquet ja, no sé jo, entre president, perquè vamos, ja no sé si aguantaré tant. Pues ja parlarem tu i jo d'això. Sí.
Jo recordo el primer dia que vaig vindre, quan me va ensenyar les instal·lacions, va obrir una porta i va dir, i això serà l'aula de dansa, te'n recordes? Sí. Això va ser el primer dia. Vale, tu saps que jo som molt cabot i jo, vamos, ahí... I bueno, en quant al futur, la veritat és que estic molt d'acord en el que estava dient ell, en què els temps estan canviant molt, que estem en una societat que té moltíssimes opcions. Antigament la gent era un entreteniment el vindre així, sobretot en estiu, no? que apetia molt el vindre als assajos, és que ara està internet, que si parlarem amb els teus amics, mil coses. Entenc que la societat s'està com tot canviant i nosaltres també tenim que esforçar-nos en veure com podem readaptar tot això i com podem cautivar a la gent en algo tan bàsic en el ser humà com la música, però tan impressionant, no? I tan fonamental com el que estava dient antes, no? dels sentiments, etc. Jo vull ser optimista en el futur de les bandes. Crec que ara també estem en un impàs. La Covid ha sigut també que ha fet un paronet, però també un paronet per a deixar-nos pensar, per a veure com tornem. Crec que també les arrels tiren molt i la gent està sempre molt orgullosa de la seva banda. Ho veig així i ho veig també en la meva banda, perquè jo dic, jo soc de la banda de Benimodo. Però així també, la gent són molt familiars i la banda és la teva família. I també, quan se necessita, jo recordo haver cridat a músics, sí, vaig, sobretot en Santa Cecília, la gent fa molta pinya i li agrada al final vindre i retrobar-se en la gent que han crescut junts. L'atractiu de les bandes és la música, donar lo millor de nosaltres personalment, humanament i musicalment, perquè després també hi ha molts nivells musicals i esta cosa de tindre una colla d'amics que fan música junts i que se nutrixen entre ells. Això és una experiència molt xula. Ens fa molt de goig poder dir que pertanyem, es diria, a un col·lectiu d'esta manera. I fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Me deixeu en comentaris què vos ha semblat, aspectes a millorar. No vos oblideu de compartir als vostres amics, als vostres familiars, al vostre entorn en general. Sobretot, no vos oblideu de subscriure-se al meu canal, de donar-li a la campaneta per a que vos avise dels vídeos. I ja està, bonicos, ens veiem a la pròxima setmana i passeu molt bona setmana i una besadeta ben forta i una abraçada ben forta. Adeu!